Senyor regidor, em suposa que sé moltes coses, potser no tantes, com es pensa, però en qualsevol cas, vostè sí que deu saber el que diu l'informe. I, per tant, l'únic que he fet jo, bàsicament, és relatar el que diuen, diguem-ne, les persones que han intervingut en aquest procés i que, per tant, han argumentat que el problema de l'habitatge és un problema molt greu a Castellar. Jo no he dit que sigui zero, dic pràcticament zero. I sabem la situació que està a Castellar en relació a altres municipis i, per tant, estem molt pitjor que altres municipis. No cal que posem el zero com a bloc absolut, però sí que ho és d'una manera bastant relativa. Per tant, jo l'únic que he fet és, diguem-ne, fer una lectura dels propis, diguem-ne, afectats, que podríem dir, amb el tema de l'habitatge, que és un tema en el qual es queixen molt i molt. Simplement és això. Per tant, el que intento dir és que sabent que això és un repte important i que partim d'una posició que pot ser pitjor que altres municipis, però és un repte que l'hem d'assumir amb valentia, perquè és un repte important, perquè els altres, com deia abans, probablement seran més fàcils de conduir perquè tot el que és la participació, tot el que és la conjuntura familiar, tot això d'aquí és un tema que el podem tractar des d'avui mateix i que, per tant, els resultats es poden veure relativament aviat. El tema de l'habitatge, com vostè sap, és un tema lent, és un tema que necessita molts processos anteriors abans que es comenci a edificar, per tant, tot un procés llarguíssim de disposició, de normatives, i, per tant, no podrem disposar, encara que ens hi posem, no podrem disposar de tot aquest habitatge fins molt més enllà del que seria desitjable. Per tant, jo només deia això, faig una reflexió en el sentit que tenim aquí, per mi el gran repte el tenim a l'habitatge i que hi hem de posar totes les ganes i els recursos possibles. És això que em referia jo. Vinga, gràcies.